200 persones i hem pogut sentir crits de consellera dimissió o consellera assassina, i els Mossos d'Esquadra, quan aquests membres dels sindicats han intentat entrar dins del departament, doncs han hagut de fer unes càrregues que ho han impedit que finalment poguessin entrar dins del departament. I ara ens acompanya l'Alberto Gómez, que ell és el responsable de presons del sindicat CESIF. Alberto, bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, com esteu, els funcionaris de presons, després del que va passar ahir? Doncs la paraula que defineix és consternació. Estem molt profundament dolguts i encara no sortim d'aquesta situació. Això havia passat mai? És a dir, una persona treballadora d'una presó assassinada per un intern? Dins de la presó, mai. Hi havia casos d'ETA, hi havia altres casos a l'exterior, però dins d'una presó mai. Què exigiu ara al Departament de Justícia? Bueno, el primer de tot és la dimissió irrevocable de la senyora Ubassart, del senyor Calderó, i una sèrie de mesures valentes, sobretot valentia, per erradicar el nivell d'incidència i d'agressions que venim patint des de fa molts anys a les presons catalanes. Clar, què es pot fer perquè això no torni a passar? Bueno, com et dic, és imprescindible canviar les persones i després canviar el tarannà. La senyora Ubassart, en els seus mesos que porta com a consellera, ens ha demostrat que no té cap interès ni coneixement pel medi penitenciari, pels servidors públics, i no tan sols pels funcionaris de presons de vigilància, sinó també pels companys de tractament, pels companys sanitaris, docents de l'empresa com el CIRE, i no sap que actualment estem en un medi violent i hostil. Us sorprèn el fet que una persona que va ser condemnada precisament per això, per assassinar una dona, estigués treballant en un espai on tenia ganivets a mà? Bueno, pensa que aquest assassí portava 8 anys de condemna i a tot el món, a tota la població reclusa, se'ls dona una oportunitat, no? Si demostra una adaptació, un bon comportament, està lliure d'expedients disciplinaris i el seu equip de tractament consideren que té una evolució favorable, doncs sempre pot accedir-hi a llocs de treball dins de la presó, com en aquest cas era la cuina, podria ser taller productiu, bugaderia o qualsevol altre lloc. Alberto, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Nil. Ara tornarem aquí davant la seu del